Molt bon dia, us donem la benvinguda al tercer dia de la setmana Diada COP. Un dia més estem aquí per reflexionar sobre la temàtica de la Diada Internacional de les Cooperatives 2020. Ja us sabeu que el lema d'aquest any és les cooperatives i l'acció pel clima, coincidint amb aquest objectiu ODS número 13 sobre el canvi climàtic i els seus efectes. Avui, concretament, sabeu que cada jornada la dediquem a una temàtica, un bloc diferent dins d'aquesta acció pel clima. Avui, especialment, volem parlar de la transició energètica. Sé que esteu per aquí davant de la pantalla o darrere de la pantalla, depèn com es miri, però per fer més viva i fer arribar més lluny aquesta diada, m'agradaria, com sempre, us demano que pugueu compartir tot el que estem aprenent en aquestes jornades i tot el que estem tractant i reflexionant a través de les xarxes socials, també. I així ajudem a difondre més aquestes jornades. Ho podeu fer amb tres etiquetes, ja ho sabeu. La primera és Diada COP, la nostra, el hashtag Diada COP. La segona seria l'etiqueta internacional, hashtag COPS Day. I també podeu fer servir el hashtag Acció pel Clima, sobre la temàtica d'enguany, com deia. Bé, doncs per obrir la jornada d'avui, jornada dedicada a aquesta transició energètica, tenim amb nosaltres l'Àngel Esteve. Ell és coordinador de projectes i de l'àrea de sostenibilitat de Sostre Cívic. Hola, Àngel, bon dia, benvingut. Hola, bon dia, què tal? Què tal? Molt bé, doncs ara iniciarem una petita conversa. Sabeu que a cada jornada, fins divendres, iniciem la jornada i la temàtica del dia amb una conversa cooperativa. En aquest cas ho farem amb l'Àngel, un ratet, parlarem amb ell perquè institui una mica en aquesta temàtica i també per conèixer una mica millor què es fa a Sostre Cívic, què fan a Sostre Cívic. I a la part final obrirem un torn obert de preguntes perquè totes les persones que estigueu per aquí, darrere de la pantalla, que vulgueu intervenir, que vulgueu aportar idees, reflexions o fer una pregunta directa a l'Àngel, ho pugueu fer. No us talleu, que si mentre sentiu durant la conversa alguna cosa que us hi ha al cap, la podeu anotar directament en aquest panell de preguntes i respostes que teniu al menú inferior de l'aplicació, al menú inferior de la pantalla. Veureu que diu preguntes i respostes. Allà podeu escriure directament mentre nosaltres anem conversant, l'Àngel i jo. I si no, si us voleu reservar la pregunta i us animeu a entrar per càmera més tard, que és una cosa que a nosaltres ens ve molt de gust, conèixer les vostres cares, les de les persones que esteu aquí darrere, doncs també ho podeu fer. Us espereu que a un quart i vint obrirem aquest torn de preguntes i us donarem pas amb el botó d'alçar la mà, que tenim també en aquest menú a la dreta, demanar pedir paso, crec que es diu, o alçar la mano. Podeu demanar torn i també podrem connectar la vostra càmera, el micròfon, i podreu parlar amb mi en directe amb l'altre. Bé, Àngel, doncs hola de nou. Deia que ets coordinador de projectes i de l'àrea de sostenibilitat de Sostre Cívic, arquitecte superior especialitzat en sostenibilitat i bioconstrucció, en projectes d'edificació, d'urbanisme, i des de 2007, concretament, formes part de l'equip tècnic d'aquesta cooperativa de Sostre Cívic, entitat que té com a objectiu, corregeix-me si m'equivoco, promoure un model alternatiu d'accés a l'habitatge més just, més accessible, no especulatiu i transformador. És correcte? És correcte i si després em permets ho explicaré. I tant, desenvoluparé doncs la frase. Doncs mira, si ho vols explicar, jo t'anava a preguntar, ja que parlem de l'acció pel clima, si ens podries orientar una mica sobre quin és l'impacte ambiental en l'actualitat, en aquest sector concretament, on treballeu a Sostre Cívic, en el sector de la construcció, però si vols aprofitar també per puntualitzar millor els vostres objectius, també ho pots fer. Endavant. No, mira, responc millor, o sigui, anem per ordre, diguem-ne, responc primer a la pregunta sobre els impactes ambientals i si vols, després parlem del model de Sostre Cívic. No? Quan, i així anem involucrant-nos, diguem-ne, des de lo macro, no? cap a lo micro. No? Cap a la perfecte. I espero que em deixeu explicar un projecte, també. Bé, a més, m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè tinc algunes dades. He anat a buscar una mica de literatura perquè aquest és un tema molt líquid, diguem-ne, sempre parlar dels impactes globals és depèn com es calcula. També hi ha molt factor polític al voltant d'això. Però, bueno, sí que hi ha algunes dades tècniques molt, molt clares i són els impactes associat, diguem-ne, a la construcció directament, o sigui, la fabricació i la producció d'edificis, l'extracció de materials,
la manufactura d'aquests materials i la posada en obra. I aquests valors estan al voltant a Espanya dels 500 kg de CO2 per metre construït. Vale? Això com a primera dada. I és una dada que ja et dic que he anat a cercar per avui parlar amb una mica de certesa que, sobre això, amb una mica de números. No? Uh-huh. I això, per una banda, que és la materialitat dels edificis, el que costa construir un edifici. Però després tenim tota la vida útil de l'edifici, el seu ús, que és, de fet, on es dona el major impacte ambiental. I el que s'estima a mateix a Espanya que té d'impacte en emissions de CO2 són al voltant de 30 kg de CO2 per metre quadrat per habitatge i any. Llavors, això, parlant de dades concretes, si estem parlant en general del sector de l'edificació, amb això sí que hi ha més disparitat, i jo m'atreveixo a dir que estem sobre el 50% de les emissions totals de l'activitat econòmica del país. Això, ara entraríem a... Potser no tenim temps, no? Però hi ha el pla d'assignacions de drets d'emissions, que parla d'un percentatge associat a l'edificació, i el decret de coeficiència, on també es parla de les emissions associades a l'edificació. El decret parla d'un 40%, però no està molt clar a què fa referència. Llavors, si mirem una mica altres dades internacionals o d'altres autors, ràpidament podem anar al 50%, perquè hi ha gent que parla del 70-75%. Llavors, poca broma, estem parlant del 50% de les emissions de les activitats productives del país, que no és baladí. I tornant a el que deia abans, quan parlem dels tempos, no? De la vida útil d'un edifici comença no quan es construeix, de fet, sinó quan s'extrauen els materials de la litosfera, podríem dir, de l'escorça terrestre, i es manufacturen aquests materials, no? Quan agafem l'argila i d'aquesta argila la posem en un forn, etc. I després tenim aquest totxo que el posem en obra. Això estaríem parlant del 25% del consum energètic total en global. Del que només parli, en l'extracció dels materials. Exacte. Eh? Jo dic aquesta dada perquè després intentaré parlar-ne més, perquè és important tenir al cap a l'hora de on centres l'acció per reduir l'impacte ambiental, no? I les emissions de CO2 en particular. El 25, amb tot aquest procés, el que va des de l'extracció fins que tens les claus, diguem-ne, a casa teva, i quan entres a casa teva, i d'aquí fins que s'enderroca l'edifici, alguns autors estan parlant d'un 70% de l'impacte. Després ja hi hauria l'enderroc, el manteniment, etc. Llavors estem parlant que hi ha dos impactes importants en el temps útil d'un edifici, un és el 25, fins a les claus, i el 70 a partir de les claus. Dic, perquè això ja ens marca molt on hem de carregar les tintes a l'hora d'actuar. No? Uh-huh. Una cosa que parlarem, suposo que després. Sí. M'estic enrotllant. No t'estàs enrotllant gens. Em sembla molt clarificador, no?, començar a posar també dades, que amb números de vegades sembla que veiem una miqueta més o prenem una mica més de consciència, almenys de l'impacte, tot i que sigui parlant, no?, després de la pràctica ja, és diferent. Però ja que parles d'això d'impacte, no?, et volia preguntar, en un futur recent, què podem fer per disminuir aquests impactes, si es tracta de canviar la manera com s'està construint, com estem construint, si es tracta d'utilitzar d'altres maneres els edificis on estem vivint, els edificis que estem habitant. Correcte. Sí. Si parlem del sector de l'edificació i en el particular el nostre, en el de residencial, la construcció d'habitatges, construcció o rehabilitació, que ara també en parlarem, i ús dels habitatges, bueno, hi ha molt camí a fer perquè, de fet, i en particular a Espanya i a Catalunya, ha estat un sector, podríem dir que té una inèrcia molt pesada de moments difícils dels país, no? Des del franquisme fins ara, i ens ha costat una mica posar-nos al dia en termes, podríem dir, tecnològics, però també ètics que tenen a veure amb la construcció. Llavors, al marge de la política, no voldria entrar ara en això, aniré més des de la vessant tècnica, però sí que cal dir que hi ha una actuació molt important i és, des de la vessant política, actuar sobre la normativa. Els canvis normatius
són els que han portat, sobretot, els canvis en la reducció d'impactes ambientals. Ho hem vist en l'última dècada des de l'aplicació del Codi Tècnic. I jo aquí afegiria una fiscalitat més justa. No parlem mai de les externalitats, no? de la contaminació o en la producció. No sé si estic parlant de fiscalitat justa o de bonificació en la fiscalitat quan estem parlant en termes d'impacte ambiental i sostenibilitat. Uh-huh. No volia parlar, però ja ho he apuntat. Però anant a la vessant més tècnica, sí. En general, si mirem literatura, per anar als escenaris que s'han plantejat tant a Kyoto com ara quan es comenci a aplicar el Pacte de París, bàsicament hi ha dues vies d'actuació en l'edificació que es plantegen. Una és rehabilitar, o sigui, rehabilitar tot el parc existent. Tenim un gran parc existent amb una situació molt precària, en particular al nostre país, com deia. I, de fet, s'ha d'establir una millora contínua dels edificis en termes d'eficiència. O sigui, no són només actuar ara, sinó plantejar-ho a més in progress, sobretot amb una situació de canvi climàtic, on ara cada cop se'n parlava més de la resiliència, que ve a ser poder adaptar-se als canvis. Per tant, que ens pensem edificis que siguin flexibles i adaptables en el temps. No? Uh-huh. Això m'estic anant, no? de la rehabilitació, però un punt seria la rehabilitació i quant a l'obra nova s'ha d'atendir als edificis d'emissions zero. És l'última directiva europea que ha anat en aquest sentit, que ara estem veient com s'està implementant a Espanya d'una manera molt poc ambiciosa, podríem dir, però nosaltres, per exemple, com a cooperativa, nosaltres sí que, al marge del que ens demana la normativa, anem molt més enllà i la nostra aposta és precisament per aquest tendir a les zero emissions en la construcció i en l'ús uh-huh. dels edificis. I com deia abans, hi ha aquests dos tempos, eh? La producció de l'edifici, la construcció i l'ús. No? Uh-huh. Llavors, on hem d'incidir, per tant, és amb això, amb el consum energètic, uh-huh. en la producció, però sobretot amb tota la vida útil de l'edifici i en aquesta materialitat de la posada amb obra. Uh-huh. I sobre això, no sé si em puc extendre, no? però sí que hi ha també... de fet, m'he preparat aquí, tinc un llistat d'accions... podríem dir que són les més consensuades, no? per actuar a l'hora de construir edificis en aquesta línia d'edificis de consum zero. Si vols una petita pinzellada, a mi em sorgia el dubte, Àngel, de sí? on és més fàcil actualment tendir aquesta, és a dir, entenc que aquesta tendència al residu zero o a les emissions zero hauria de ser en tot el procés, com dius, però on està sent més fàcil actualment, en el procés de construcció o en el procés ja d'habitar la vivenda, trobar més facilitat per tendir aquest residu zero i també entenc que això està directament lligat amb la transició energètica de la que volem parlar avui també, no? que vol provocar un canvi de model en la producció o en l'utilització de l'energia. Completament, completament. No et sabria dir on està la dificultat, on és la dificultat més important, perquè, i ara ho anirem desgranant a l'hora que t'expliqui coses, perquè aquí hi ha un peatge que s'ha de pagar, que és el peatge econòmic. I sabem, i de fet nosaltres a Sostre Cívic, cada any fem unes jornades de reflexió al voltant de l'arquitectura i del cooperativisme i busquem un tema, no? El qual reflexionar. Aquest any passat, el 2019, vam parlar precisament de... el títol venia a ser com sostenibilitat versus economia, no? Com podem implementar mesures de sostenibilitat que ara mateix ens suposen un sobrecost respecte al mínim que ens demana la normativa, el mínim legal que hauríem de construir i, per tant, en un sentit competitiu de mercat, que en el fons, i per desgràcia, és on de vegades ens hem de moure, per nosaltres i per les nostres sòcies suposa un sobreesforç a l'hora de poder finançar els projectes, implementar sistemes d'instal·lació molt més eficients, augmentar l'aïllament que hauríem de posar pel mínim normatiu i que és el que ens dona aquests reduccions de consum. Per tant, la problemàtica està aquí. Per poder determinar
I mira, ja avanço en algunes coses que volia dir. Per poder determinar ben bé o saber on està la dificultat i com enfrontar-la, s'ha de mirar projecte per projecte. S'ha de mirar quin és el projecte on que estem fent. És una rehabilitació? És una obra nova? Quin programa té? Quins usos es donaran? Quina orientació té? Quina normativa, per exemple, diguem-ne que està limitant o està constrenyint, diguem-ne, les possibles actuacions arquitectòniques. Ara ens trobem, estem presentant un concurs on la normativa ens impedeix fer cossos sortints, o sigui, balcons, no? I a més, ara el tema del Covid és molt sensible, això. Doncs què passa? Que ens trobem que si volem fer el volum edificat no podem fer proteccions solars en un clima mediterrani com el nostre, on és estrictament necessari a l'estiu. Què hem plantejat amb aquest projecte? Conjuntament amb l'equip d'arquitectes, doncs en retirar, per dir-ho d'alguna manera, la façana de l'edifici, fer una passera i aconseguir d'aquesta manera tenir una protecció solar respecte a les finestres, les obertures dels habitatges i alhora fer tenir una via de comunicació, etc. Bueno, però no sense balcó, clar. Clar, bueno, sí, té una passera correguda, però és perquè nosaltres, si això ho fes Núñez i Navarro, i espero que digui noms, no crec que ho fes, perquè aquí nosaltres estem perdent l'edificabilitat, metres construïts, no? Que podríem dedicar als habitatges i que tindrien un rendiment econòmic, no? En quant a explotació. Clar, nosaltres, de fet, el model cooperatiu ens ho permet, no? Perquè precisament nosaltres som una entitat sense ànim de lucre i són les usuàries les que decideixen en un procés participatiu com es desenvolupen els projectes. Per tant, si les usuàries decideixen tenir habitatges més petits per poder disposar d'aquesta passera que té moltes altres virtuts, doncs es fa amb el projecte. No? Uh-huh. Bueno, ara m'he estès una mica... No, de fet anava a preguntar precisament sobre quins... I no té resposta a la pregunta, és depèn del projecte, no? Sí, t'entenc perfectament. Podem decidir on impactar més, si potser en aquest podem impactar més amb les instal·lacions i això tindrem amb aquest 70% que dèiem, no, de consum energètic, tindrem una reducció superior o potser podem fer amb la materialitat de la construcció. Després, si vols, podem parlar sobre aquest llistat també, que suposo que tens més coses, que t'has preparat més coses en aquest llistat que deies, però m'agradaria preguntar-te, bueno, m'agradaria primer destacar que has parlat de temps, que em sembla molt important, no? Perquè al final no és una cosa que prevalgui en el model econòmic i productiu dominant, el temps, no? Volem temps, necessitem temps per desenvolupar certs projectes i això de vegades no està gaire al centre de les vostres vides, no? I de fet em fas pensar també en la proposta aquesta d'economia per la vida, no? Que s'ha redactat des del teixit cooperatiu i, bueno, m'has fet pensar en això quan parlaves de temps, però et volia preguntar precisament sobre quins projectes concrets, per tenir alguna idea més, a part d'aquest que esteu desenvolupant ara, heu fet o esteu impulsant o heu impulsat des del sostre cívic en aquesta direcció? Em permets abans d'explicar, ara et saltaré la pregunta i la fem després. Quin és el model de sostre cívic? Ho dic perquè m'agradaria poder explicar-ho. Explica'ns-hi, que així també ens dones. I de pas, això em serveix per explicar quins són els avantatges també que creiem nosaltres que té, i estem constatant que té el model cooperatiu respecte al model de promoció tradicional en termes de sostenibilitat, per poder implementar aquestes mesures de sostenibilitat i per poder superar aquesta barrera que dèiem, per exemple, econòmica. No? I vull explicar perquè el model de sostre cívic, en certa mesura, és innovador al nostre país, malgrat que internacionalment fa molts anys que està desenvolupat, hi ha països que tenen experiències de 70 anys amb cooperatives en cessió d'ús, però aquí és una cosa nova. No? Per això, ja que tenim aquí un auditori cooperatiu, per qui no ens conegui encara, doncs, que és una oportunitat també per explicar que el nostre model, comparat amb el model tradicional de cooperatives, on sí que hi havia aquesta voluntat d'ajuntar-se per fer una autopromoció i fer-ho col·lectivament, però que un cop acabada de construir la promoció, no, es dividien els habitatges i cadascú dels cooperativistes es quedava en un dels habitatges, el nostre model... Nosaltres hem detectat que això, el que ha portat al final, és que es tornessin a fer pràctiques especulatives amb aquests habitatges que tornaven al mercat
I veient aquesta experiència internacional, que és el model Andel més conegut, no? L'hem adaptat aquí a casa nostra amb aquestes habitatges, amb aquest model de cooperativa de cessió d'ús, on el canvi principal és que nosaltres fem aquesta, també aquesta autopromoció, no? Dels socis cooperativistes que s'ajunten amb un grup impulsor per tirar endavant una promoció d'habitatges amb un capital social que han de portar i amb unes quotes que serveixen per finançar la hipoteca de la construcció, de la rehabilitació, el que fem. Però la particularitat és que aquí la propietat d'aquest immoble, de tot l'edifici, roman sempre a la cooperativa. És de tots els cooperativistes, dels 900 i pico socis. Jo, a part d'estar a l'equip tècnic, també soc soci de la cooperativa, per tant, jo també soc propietari de tots els immobles. I el que fem és, llavors, és un contracte de cessió d'ús, que és una mena de lloguer indefinit per les persones, les unitats de convivència del grup impulsor, amb el qual fem aquest contracte particular entre la cooperativa i la unitat de convivència perquè es pugui desenvolupar el projecte de vida amb total tranquil·litat, i el que fa la unitat de convivència és pagar aquesta quota que ens serveix per amortitzar la hipoteca. Quan s'acaba la hipoteca, els 30 anys després de la construcció, per exemple, doncs clar, aquesta quota disminueix sensiblement i només és una quota de manteniment, de replicabilitat de la cooperativa, etc. Per tant, tenim un model on no es pot especular amb aquest habitatge, tenim propietats verticals i que sempre estan controlades per tota la cooperativa i usuàries implicades democràticament amb la cooperativa que poden fer un projecte de vida com si fos, diguem-ne, en realitat és seu també, com de tots els cooperativistes, no? Però com si estiguessin al seu propi habitatge. Uh-huh. I això emana directament d'aquest fet que nosaltres creiem que és important entendre el cooperativisme des del punt de vista col·lectiu per sobre de l'individual o amb un equilibri amb el fet individual, no? Que interessant. Per tant, sí. Perdona que et talli, perquè veig que ens estem quedant sense temps, Àngel. I ara seguim, perquè, bueno, de fet, m'estan venint moltes puntes al cap. Tinc aquí més preguntes preparades, però sí que no m'agradaria acabar, i encara ens queden uns minuts, sense que la gent que vulgui participar pugui participar també d'aquesta conversa amb tu, aprofitant que et tenim aquí. Llavors, demano a totes aquelles que vulgueu que pugueu utilitzar aquesta icona de levantar la mano que teniu en el vostre menú inferior. Feu, si us plau, si us ve de gust fer alguna aportació, alguna pregunta per l'Àngel, alguna reflexió, alguna idea, us deixem el temps que necessiteu, ho teniu aquí en el menú, a sota, levantar la mano, i nosaltres us donarem pas. També ho podeu fer per escrit, si preferiu no entrar per càmera. Nosaltres sempre ens agrada més que participeu, que entreu, que us veiem la cara i que us sentim la veu, però si preferiu fer-ho per escrit, també ho podeu fer en aquesta altra icona que diu preguntes i respostes. Si ho teniu en anglès, suposo que dirà Q&A. A veure si algú s'anima. Va molt ràpid, això. Va molt ràpid, sí, ja ho sé. Falten uns minutets. Volia explicar moltes coses, que pena. Ho sé, ara seguim. De fet, jo volia deixar uns segons per veure si algú s'animava, si algú volia intervenir. Però si et sembla, mentre us animeu, sisplau, no deixeu de fer-ho. Mentrestant, aprofitant que tenim l'Àngel aquí, que té moltes coses per dir, deies que t'havies quedat alguna cosa en el tinter. Moltes, perquè volia explicar projectes també, però sí que volia dir que respecte a aquests avantatges, no?, que jo crec que té l'habitatge cooperatiu enfront del model tradicional, i és important, i avui que estem precisament en aquest fòrum per parlar-ne, i jo crec que hi ha una que és molt clara, que és d'ordre ideològic, diguem-ne, i és consustancial almenys a la nostra cooperativa, no? Està als seus estatuts i molt present a la massa social, i és aquest compromís ètic amb la sostenibilitat, no? Que això ja fa que en els nostres projectes no haguem de parlar de per què hem de fer mesures de sostenibilitat, sinó que les nostres usuàries, les sòcies que impulsen els projectes, són les primeres que carreguen les tintes, no? Que pressionen per fer-ho. I la segona també és d'ordre econòmic. O sigui, com qualsevol autopromoció, fins i tot amb la tradicional d'una persona que es vol fer casa seva, les decisions que pren en aquell moment també es mesuren en el temps, no? Això no és un promotor privat que fa un edifici i després el ven i, per tant, el fa com li interessa. I després, qui sigui, l'adquireix amb les condicions que siguin, sinó qui va viure té el principal interès, per exemple, de reduir els consums al llarg de la vida útil de l'edifici, que és el que parlàvem,
que és un dels factors més importants amb aquest 70%, no?, d'impacte que té la construcció. Per tant, el primer interès de les sòcies que estan fent la promoció és si cal fer un esforç econòmic, superar aquestes barreres econòmiques en el moment de la construcció per poder, per exemple, fer uns aïllaments, incrementar els aïllaments al màxim, que això redueixi el consum, no?, de calefacció al llarg de tota la vida útil. Llavors, tindran un estalvi important amb això, no? Àngel, tenim una pregunta. Perdona, que et vaig tallant, però així aprofitem. No, em sembla molt interessant, al final estem parlant de... Això també té a veure amb l'economia per la vida, no? Pensar en efectes a llarg termini. Exacte. I posar al centre les persones, també. Exacte. Les seves necessitats, no?, que és la que volia anar ara. Sí. No, i que de fet ja ho estàs fent perquè està clarament lligat amb el reproductiu i amb posar la vida al centre. Tenim el Diego Carrillo, que m'agradaria que... Càmera i... La càmera ja ho ha fet, el micro també. Diego, quan vulguis, endavant. Hola, bon dia. Jo amb l'Àngel ja ens coneixem i de fet estem col·laborant ara amb un dels edificis d'aquests d'habitatge cooperatiu que estava parlant, que és el d'aquí de Roquetes. I jo sempre... Hi ha una part de tot el que és transició energètica, que és la que va associada a la reducció de consums d'energia i que, per tant, a l'estalvi també econòmic de les persones que hi viuran. I llavors és una cosa que, des d'un punt de vista com de pedagogia, és com fàcil d'entendre, no? O fàcil de fer entendre. Tu, si inverteixes ara una miqueta més, doncs a la llarga tu estalviaràs i acabaràs, entre cometes, estalviant diners. Però tota la part que va associada a la reducció d'emissions de CO2 des d'un punt de vista de l'anàlisi de cicle de vida dels edificis, la construcció amb materials naturals, la construcció amb estructures de fusta, etc., i inclús qüestions associades a la salut, que no tenen un... que tenen un revertiment a la salut del planeta i a la salut de les persones, però no tenen una repercussió directa o objectivable des del punt de vista econòmic. Això com es comunica i com es treballa, no? Llavors, bueno, que nosaltres com a arquitectes ho treballem alguna vegada amb els grups, però el dia a dia del convèncer sobre aquestes coses és molt important. Llavors, m'interessava una mica, bueno, la pregunta de l'Àngel és això: com ho abordeu des d'un punt de vista genèric de plantejament en els col·lectius i també des d'un punt de vista també de les entitats que són promotores també d'equipaments, potser als serveis de les persones, que seria una miqueta com l'altra cara, no, no tant el cooperativisme d'habitatge, sinó més d'equipaments. Hi ha moltes cooperatives federades, doncs, que en aquests moments estan amb la idea de promoure equipaments de rehabilitació, de construcció, que tinguin paràmetres semblants. De quina manera consideres que es pot comunicar això, doncs, per convèncer, no? Diguéssim, per reconstruir la transició energètica en els termes que ens plantegem. I prendre consciència, no? Mm-hmm. Àngel? Mira, me gusta que me hagas esta pregunta. I t'ho juro que, encara que amb el Diego ens coneixem des de fa temps, no havíem parlat per WhatsApp ni res. O sigui, és pura casualitat, però almenys tinc aquí un document. Doncs sí, m'alegro que m'hagués de preguntar. Com deia, hi havia com aquests números, no? El 25 de l'impacte en la construcció, estàvem parlant, i el 70 amb l'ús, no? I a l'hora de fer pedagogia, doncs, també vas explicar, no?, que hi ha això. Jo crec que el que s'ha de fer, Diego, i el que nosaltres intentem fer des de la COPE, és pedagogia. De vegades costa molt perquè, malgrat que nosaltres fem processos participatius, o sigui, el disseny dels edificis es fa amb un procés de codisseny entre l'equip tècnic i el grup de sòcies usuàries, això el Diego coneix bé, s'han de tractar molts temes i és molt difícil dedicar espai i l'espai que, per exemple, a mi m'agradaria poder dedicar-hi a temes com a sostenibilitat. Però, per exemple, i poso un exemple pràctic, amb un dels projectes que volia explicar avui però no he tingut temps, que és el de Cardedeu, que és un habitatge plurifamiliar a Cardedeu, que són de 39 habitatges amb uns espais col·lectius molt importants i, bueno, un projecte molt interessant. El que vam fer és un estudi d'impacte ambiental, de comparativa d'impacte ambiental i cost, Diego, també per explicar a les usuàries, entre diferents tipus de construcció, construccions prefabricades i tradicionals, i que creiem amb menor impacte o major impacte ambiental, que és aquest que tinc aquí. És com els polítics, traigo aquí, està aquí, l'impacte, que encara no hem pogut presentar perquè ens ha pillat el Covid, però que, a més d'aquest estudi, també és una taula molt guapa
amb colors de semàfor d'aquelles de rojo, esto no, verde, esto sí, no? Sobre, i aquí tenim, doncs, parlàvem de sistemes, tenim taula de resum característiques d'estructures i de tancaments, d'estructures, sí, i de tancaments, i aquí d'acabats de façana. Només vam poder analitzar això. Però vam fer l'anàlisi de cicle de vida amb Societat Orgànica, que és una consultora ambiental de molta rellevància al país, amb els arquitectes del projecte, que són la Baula i Estem Arquitectes, i amb la Constructiva, que és una cooperativa de segon grau de sostre cívic, que és una gestora de la construcció. Per tant, tenien totes les branques, consultor ambiental, arquitectes i constructors que farien l'edifici, tots treballant per mirar tant l'impacte ambiental, amb l'anàlisi de cicle de vida dels materials, com amb la posada en obra, amb els arquitectes, etc., i amb el preu, amb la Constructiva. I això ho vam comunicar al grup. Vam fer una comunicació que va ser molt interessant i al final és fer aquesta pedagogia, Diego, de per exemple, ensenyar què passa quan estàs posant una fusteria d'alumini. És molt impactant veure quan treuen la bauxita el que es destrueix al territori i el que es contamina. És que només la imatge és molt bèstia. Si busqueu al Google trobareu imatges molt potents sobre això, no? Llavors, quan presentes això amb un grup d'usuàries, amb una consciència ètica cap a la sostenibilitat, els debats, diguem-ne, s'orienten cap a una altra banda, no? L'economia, evidentment, sempre està present. Per això, en aquest estudi, el que vam fer és no només fer l'estudi d'impacte ambiental, sinó de cost, que implicava per poder comparar els tipus de tancaments i d'estructures en tots els sentits, no només amb la contaminació, impacte ambiental, emissions de CO2, sinó també amb el que costava cadascun. I jo crec que jo no trobo de moment una altra via, perquè la via econòmica, com deia, com que aquestes externalitzacions, per exemple, de la contaminació, no estan presents amb el cost del producte final, o sigui, ens costa el mateix portar un panell des d'Àustria o menys que fer-lo aquí moltes vegades, un panell de fusta, o portar alumini de no sé on, que poder, doncs, el mateix, talar un arbre aquí a prop i poder fer una manufactura amb un aserradero aquí a prop i poder posar una obra, surt més barat o l'altre. Mentre això no puguem revertir, jo crec que per mitjà d'una pressió política important, l'única opció que hi veig jo és la pedagògica i la de apel·lar, diguem-ne, a la consciència individual i col·lectiva. Amb dades i imatges, no? Com deies. Busqueu bauxita, extracció bauxita d'alumini al Google. Ja ho veurem. M'ho he apuntat. Diego, gràcies per intervenir, per la teva pregunta. Adéu, Diego. Reflexió. Fins aviat. Després dono la pasta per... aquest estudi sí que el compartim. Si el teniu penjat, sí, o alguna cosa, seria interessant. És que volíem fer una presentació com d'Humana, al COAC o al Col·legi d'Aparelladors, però ens va pillar el Covid i anem tots de cul, ja ho sabeu. Si seguim els xarxes, sostre cívic, i algun dia, clar. Sí, ho farem. És molt interessant. Gràcies, Diego. Aprofito per anar acabant, Àngel, perquè ja ens estem passant uns quants minuts. Aprofito per dir que ara que comentaves el projecte de Cardedeu, que jo estic remenant a la pàgina web de Sostre Cívic i que es poden trobar tots els projectes que teniu en actiu o que heu fet. El de Cardedeu, de fet, crec que està en el mapa que teniu. Sí, està en fase de projecte d'execució i lluitant per la llicència. No. Molt interessant aquest projecte. També has mencionat el de Roquetes, que està actiu actualment. I per anar acabant, m'agradaria acabar amb una reflexió que està... una reflexió-pregunta. Jo et volia preguntar sobre més mesures concretes, si és que teniu, o accions per avançar cap a aquesta transició energètica. I hi ha un espectador anònim o espectadora que diu: els avantatges i possibilitats en termes de sostenibilitat del model. Saber quines bones pràctiques hi poden haver. Quines bones pràctiques. Has mencionat algunes ja, però no sé si t'agradaria mencionar alguna més, ja per acabar, repeteixo. Sí, i m'agrada molt aquesta pregunta també. A veure, aquesta també l'he pagat per la pregunta. No sé qui és. És una pena que no pugui explicar algunes dades de projectes en concret, però això, quan parlem d'avantatges del model, que és el que està... No tenia temps d'explicar-ho tot, no? Com parlàvem d'aquest ordre econòmic, com també deia el Diego, de saber quins estalvis tindran, si per tant t'interessa, no?, invertir inicialment per reduir els consums. Però hi ha una tercera motivació que no sé si és directa en si mateixa, no?, però que és la mateixa naturalesa del fet de compartir,
dels projectes cooperatius, almenys com els entenem, a sostre cívic i com entén la massa social de la cooperativa. I és aquest fet col·lectiu que està una mica per sobre del fet individual, no? Llavors, això ens ajuda, per exemple, i això és directament, la proposta sempre és fer habitatges més petits i espais i poder implementar espais col·lectius a dins de l'edifici, sales polivalents, un taller brut, etc, un coworking, el que sigui. Això el que fem. Quin gran tema, i més en aquest moment de post-Covid, sí. No? En termes socials és indiscutible i ara, clar, no estem amb això, no? Però parlant precisament de consums energètics, etc, això ens ajuda és precisament a tenir espais amb un ús més intensiu, podríem dir, no? I a partir d'aquest compartir col·lectiu, que és una cosa que cada cop també s'està donant més en molts àmbits, ja no només del cooperativisme, no? sinó de l'economia, no? No posseir llocs, espais, cotxes, sinó usar-los, no? I perquè tinguin el major rendiment i el major ús possible. Això és una cosa directa. Una altra, que és molt interessant, són el compartir instal·lacions, les instal·lacions centralitzades. Nosaltres, a tots els projectes, fem instal·lacions centralitzades. Al marge de si són més sostenibles o menys, que ho són totes, vull dir, fem caldera de pellets, etcètera, les instal·lacions són centralitzades. Això, quina conseqüència té? La directa, en termes de sostenibilitat, que és el que preguntava aquesta companya, és un menor impacte ambiental respecte a tenir cadascú la seva unitat de clima en el seu habitatge. Això és directe, i això ho diuen tots els números. L'altre també és un estalvi de cost. I l'altre també és un manteniment més adequat de la instal·lació, que també té a veure amb el rendiment i que té també a veure amb la reducció de consum i amb l'eficiència energètica. Per tant, hi ha alguns fets que són directament consubstancials al cooperativisme o als habitatges cooperatius, tal com els entenem nosaltres, amb cessió d'ús, amb aquesta propietat col·lectiva, no? I també amb aquesta gestió democràtica i col·lectiva, que van directament associats, jo crec, o que són avantatges respecte a altres models per implementar mesures de sostenibilitat. Crec que ho hem de deixar aquí. És molt interessant, Àngel, és molt interessant, però ens estem passant ja uns quants minuts i hem de passar a la taula rodona. La veritat és que, bueno, jo crec que ens quedaríem fent més preguntes. De fet, ha entrat una càmera, algú, crec que era algú de la COPCAT, que no sé si volia fer alguna pregunta, de cop ha desaparegut. En tot cas, ho hem de deixar aquí. Podeu seguir totes les novetats i podeu també accedir a tota la informació a la que ens ha explicat i a molta més a través de la web i de les xarxes de Sostre Cívic, suposo, Àngel, podem seguir des d'allà. I tant. M'ha semblat molt interessant, repeteixo, ens quedem amb ganes de més, a veure si en una altra ocasió podem seguir parlant sobre cooperació i cooperativisme en això de l'habitatge. Genial. I sigueu totes benvingudes a la cooperativa. Nosaltres, quan més cooperativistes estiguin en habitatges de cessió d'ús, millor, no només pels cooperativistes mateixos, perquè estan molt contents, sinó també pel model i pel país. I gràcies per convidar-nos, per cert. A vosaltres. A tu, Àngel. Gràcies. Fins una altra. Adéu. Molt bé, molt interessant i molt inspiradora aquesta conversa amb l'Àngel Estévez de Sostre Cívic. Ara estem a punt de passar a la segona part d'aquestes jornades que, com sabeu, és una taula rodona. Però abans de donar pas, m'agradaria recordar-vos que aquesta setmana de la Diada COP acaba amb un acte de celebració que, com sempre ho dic, com cada dia us dic, serà el dissabte 4 de juliol a les 12:30, a 12:45. I que espero que no us perdeu. Per participar, us demanem que entreu a la pàgina web de cooperativescatalunya.com i us inscriviu. Entre d'altres coses, comptarem amb la lectura d'un manifest, el manifest que s'ha fet per aquesta Diada Internacional de les Cooperatives, i que hem preparat, del qual hem preparat un petit tastet que ara us mostrem. Cal continuar actuant per impulsar un nou model i revertir aquesta situació. I ho hem de fer ara. Ara. Això promet.
Ja tinc ganes que sigui dissabte per poder veure aquesta lectura sencera. Alguna sorpresa més, també, en aquest acte de celebració. Com deia, dissabte 4 de juliol, a 12:15. Entreu a cooperativescatalunya.com i inscriviu-vos per poder participar en aquest acte, que també serà la cloenda a tota aquesta setmana i aquestes jornades respecte al Dia Internacional de les Cooperatives. I ara ha arribat l'hora de passar a l'acció. Molt bé, doncs, com deia, passem a l'acció. Aquest és el títol de la taula rodona que tenim cada dia fins divendres en aquestes jornades. Avui, per parlar sobre transició energètica i sobre contribucions concretes de cooperatives en relació a l'acció pel clima que tinguin a veure amb aquesta transició energètica, tenim tres convidades que us presento a continuació. La primera és la Rat Mata. Ella és presidenta de Melcat i representant del Node Cooperatiu Energètic. Hola, bon dia, Rat. Vale. Sí, tenim. Hola, Rat. Perfecte, sentim. Què tal? Bon dia. Bon dia. Tenim també el Roger Bassac, a l'altra banda, representant de la Xarxa per la Sobirania Energètica. I mira, se m'ha avançat la Nuri Palmada. Hola, Nuri. Hola, ella bon és... dia. Bon dia, Nuri. Nuri Palmada, responsable de l'equip de generació renovable de Som Energia. Com deia, també he presentat el Roger Rassà, que aquí el tenim. Roger, si pots activar el micro, que així et sentim. I tant. Ell és... Hola, Roger, bon dia. Ell és representant de la Xarxa per la Sobirania Energètica. Molt bé, doncs benvingudes totes tres. Gràcies per participar en aquesta taula rodona, en aquesta secció que hem titulat Passem a l'acció. Us donarem, si us sembla, 3 minuts, ja ho sabeu, que és el temps pactat i acordat, 3 minuts perquè podeu explicar què fa la vostra cooperativa o què feu des de la vostra cooperativa en contribució a l'acció pel clima en termes de transició energètica, que és la temàtica o l'eix del dia. Comencem, si us sembla, per la Rat. Vale, doncs, bueno, jo us explicaré una mica el nom del pol de la cooperativa, de cooperatiu de l'energia de Barcelona, val? Jo sóc de Melcat i la següent transparència hi ha una visió de Melcat. A Melcat som una cooperativa més de l'entorn enginyeril, hem parlat molt d'arquitectura, nosaltres som més de l'entorn enginyeril, nosaltres defensem que cal emmagatzematge per poder equilibrar les renovables, la generació variable, no?, amb el consum. Però bueno, ara no parlem de Melcat, parlem del node cooperatiu o del pol cooperatiu, que aquí estem. Val? Això ve de 2 iniciatives diferents, i potenciats especialment per Còpolis, de l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona. I aquí estem les cooperatives que formem part d'aquest node, val? Aiguasol, Acimut, Melcat, Ceba, que és una associació d'usuaris d'energies renovables, i la Col i Societat Orgànica, que són el cantó, diguem-ne, més arquitectònic del tema. Si voleu passar, aquí van. Una mica els objectius, sobretot sumar esforços, val? Per aquest nou model energètic on té molta importància a l'usuari, a la gent de carrer, la gent que utilitzem l'energia. Molt vinculat a l'economia social, que la transició sigui lligada a l'economia social, en aquest cas en l'àmbit de Barcelona, amb el que són els principis cooperatius, lligam territorial, arrelament territorial, vaja, gestió democràtica, intercooperació, etc. També amb consciència de que l'energia és un poder i que a qui li donem aquest poder? Doncs al territori, als treballadors, als habitants, d'acord? També hi ha una vessant de tenir reconeixement polític per poder defensar aquest model energètic, no?, molt basat en l'usuari. I sobretot ens unim per fer projectes grans i molt diversos, d'acord? Val. I una mica, per veure una mica el tipus de gent que som i de tasques i especialitats que tenim, doncs aquí hi ha com quatre globus. Un més l'arquitectònic, que és el que parlàvem abans, val? D'usuaris, de necessitats energètiques, sobretot a l'edificació i als habitatges. Després hi ha una part de producció en renovables, una altra part d'instal·lacions elèctriques, calor i fred, etc.
i un altre de gestió energètica, d'emmagatzematge, mercats, normatives, manteniment, val? Una mica d'això. I què ens dona estar junts? Doncs diversitat tecnològica, solvència financera i tècnica, per segons quines coses, i força ideològica i política, no? de l'esforç aquest. Una mica el projecte tal com està plantejat és un projecte que està en elaboració, vull dir que ara no... I estem en la fase de definició, val? Després hem de fer com ens coalicionem i amb qui i com, i amb la relació exterior, la constitució del que sigui acabi sent aquest pol, llavors hi ha la implantació que pot implicar espai físic, etc. I la divulgació per començar a fer coses, val? I després hi ha un altre que són els temes que estem treballant de detall, no? Diguem-ne, de quins àmbits geogràfics, de com ha de ser l'estructura de governança, de quines aliances, de quines dimensions econòmiques, etc. Val? I ja amb els 3 minuts jo crec que ja me'ls he menjat. Perfecte. No hi ha detalls de les coses, eh? Passem al Roger Reixac, representant de la Xarxa per la Sobirania Energètica. Quan vulguis, Roger, 3 minuts. Bueno, bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-nos a la xarxa també, en especial solidaritat amb aquelles persones que ara mateix ho estan passant bastant malament o ho han passat. Llavors, dit això, anem a parlar sobre la xarxa, un projecte d'intercooperació que veurem com agafa aquell principi del cooperativisme per sumar forces. Llavors, bueno, qui és i què som la xarxa? Doncs podem veure que la xarxa sorgeix d'un conjunt d'associacions, col·lectius i persones que estan a títol individual d'arreu del territori català. Llavors, sorgeix amb la intenció de crear un front polític de transformació en el camp concret de l'energia i es fonamenta en el principi de sobirania energètica. Què vol dir això? Doncs que apostem per enfortir el treball en xarxa, llavors ens inspirem en els projectes del sud global, de l'Amèrica Llatina sobretot, i de sobirania alimentària, i a partir d'aquí doncs, comencem a establir, a recopilar tots aquells conflictes que es centren tant al nostre territori com als territoris on el nostre impacte en el nostre consum, doncs, o sigui, el nostre consum genera un impacte en aquells territoris. Llavors, nosaltres partim des del 2013, que és on fem la primera trobada, i a partir de llavors anem fent diferents accions, activitats, que ara, bueno, a continuació, anirem veient. Què s'entén per a sobirania energètica? Si ens submergim en aquest concepte, el que podem veure és que anem a profunditzar en la democràcia participativa, allò que ja coneixem tant les cooperatives, no? Enfront del concepte o el sistema que funciona actualment en el nostre model, és la democràcia representativa. Votem un cop cada 4 anys i a partir d'aquí els partits polítics doncs, ja faran el que hagin de fer. Però el nostre objectiu, el nostre interès és que hi hagi major participació a tots els nivells, tant a àmbit local, àmbit territorial, com a àmbit nacional. Per tant, és important sempre, i aquí és on està el veritable conflicte de la democràcia, és que les persones puguem arribar a prendre les decisions en aquells punts més conflictes que ens generen, per poder decidir cap a quin rumb volem. Què és el que volem realment la xarxa? Doncs, 30 segons, Roger. Volem el decreixement energètic. Estem dibuixant escenaris on volem un 100% renovable, però tenim consciència de que això no serà possible sense el decreixement, com ja s'ha comentat, arrelament al territori, considerar les persones, posar la vida al centre, allò que ja hem anat comentant al llarg de la jornada. I què més? Llavors, per poder fer un esbós finalment d'aquelles activitats que hem pogut fer, que totes es basen en un anàlisi, primer analitzem i estudiem les diferents propostes, les desenvolupem i finalment fem una campanya de difusió. Seguim a la següent diapositiva per veure alguns exemples, no? Tenim les propostes polítiques i vols oligotòxics per poder visualitzar tots els conflictes del territori.
I bé, i finalment, si voleu veure i voleu seguir totes aquelles activitats que hem anat fent, fins i tot hem elaborat un llibre col·lectiu en el qual el podríeu trobar o el podríeu demanar pel web, doncs també seria possible a partir de la nostra pàgina. Disculpeu. Gràcies. No, gràcies, Roger. Gràcies a totes per intentar fer la presentació més dinàmica. Ha quedat molt clar. I ara m'agradaria donar veu a la Nuri Palmada, responsable, com deia, de l'equip de generació renovable de Som Energia. Nuri, quan vulguis, tot teu. Hola, bon dia. Moltes gràcies també per invitar-nos a nosaltres. Començaré. Som Energia, de fet, és una cooperativa, no? Ens constituïm fa 10 anys com a cooperativa de consum. Vam començar amb, no?, poques persones i realment aquest any celebrem els 10 anys. Ja som 66.344 socis a dia d'avui. Llavors, a part dels nostres socis, també tenim, no?, clients. En total, no?, de tots els contractes elèctrics que subministrem, doncs tenim uns 100.000 contractes. I també produïm la nostra energia renovable. En realitat, doncs, és això. Som Energia és una cooperativa de consum sense ànim de lucre i nosaltres el que fem és comercialitzar energia verda, però, com sabeu, això solament no considerem que no aportaria un valor en si, perquè hi ha moltes altres comercialitzadores que també estan, no?, comercialitzant energia verda de projectes de renovables que ja existeixen. El que fan, no?, és, doncs, segrestar d'alguna manera els electrons verds, no?, per nosaltres els utilitzem. Però volem anar molt més enllà i és produir la nostra pròpia energia renovable, perquè és aquí on considerem que el que ha comentat en Roger abans, no?, el que és la sobirania energètica, és fer-nos nosaltres la nostra pròpia energia i, sobretot, ser els propietaris, nosaltres, d'aquestes plantes de producció que ara estan en mans, doncs, dels oligopolis, de grans capitals i de tot aquest tipus d'empreses que ja coneixeu. Llavors, per què, no?, realment nosaltres, o sigui, per què t'has de sumar a Som Energia? Doncs realment és evident, és, no?, doncs, representem també els valors cooperatius, no? Doncs, volem, o sigui, no?, a nivell, volem un model energètic totalment renovable i en mans de la ciutadania. També volem afavorir l'economia social, evidentment, no?, volem acabar amb l'oligopoli, volem ser transformadors i, bueno, també volem que això, no?, que els socis s'empoderin i que tinguin tota la informació i transparència. Evidentment, en el nostre cas, no?, què fa Som Energia, no?, per l'acció pel clima? En el nostre cas és tot el que fem és en aquest sentit. Tot el que fa Som Energia està encaminat en aquest sentit, no? A part, sí que té molts altres impactes, però el nostre objectiu principal, la nostra focalització és aquesta. Volem un model 100% renovable en mans de la ciutadania. I com ho fem, no? Tenim aquests dos pilars. Contractem la llum, no?, de plantes actualment existents 100% renovables, obtenim aquestes garanties d'origen per poder dir que l'electricitat que consumim prové d'aquestes plantes renovables i, a més, volem produir la nostra energia, no? Com produïm la nostra energia? O sigui, 30 segons, Nuri. Sí, els nostres socis poden invertir en plantes de generació com aquestes que veieu aquí arreu del territori. A més, estem fent també compres col·lectives per impulsar el que és l'autoconsum individual. Evidentment, a nosaltres ens agraden molt les solucions col·lectives perquè pensem que els grans problemes, no?, s'han d'abordar amb solucions col·lectives, però a més també facilitem, no?, doncs, col·lectivament, fem unes compres col·lectives per beneficiar-nos individualment poder tenir les nostres pròpies plantes d'autoconsum. I llavors, com a repte, a nivell de territori, pensem, no?, sobretot a nivell de Catalunya, tenim un gran repte, no?, de dir, ostres, hi ha un debat territorial pendent i nosaltres volem ser també protagonistes d'aquest debat, no? O sigui, realment, Som Energia, ara tenim en mans alguns miniparcs eòlics, no?, i el que volem fer és que allà on fem aquests projectes hi hagi el major impacte positiu local possible. I això és un repte, perquè hi ha un debat pendent i és què volem, què no volem, en mans de qui ho volem, com ho volem i, evidentment, a què estem disposats a renunciar. Perquè si no volem renunciar a res i ens quedem tal com estem, aquesta acció pel clima està perduda. Gràcies a tots els tres. Ara que hem fet un primer tastet,
ja ho sé, molt ràpid, molt curt, de les accions pel clima relacionades amb la transició energètica que feu des de les tres cooperatives o des dels tres projectes. Tornem a obrir el torn de paraules, com hem fet abans, amb l'Àngel, perquè pugueu compartir totes aquelles espectadores que esteu a l'altra banda els vostres comentaris, les vostres preguntes, les reflexions entorn a aquests tres projectes que ens han presentat la Pat, la Nuri i el Roger. Recordeu que teniu l'opció d'alçar la mà, demaneu entrar i nosaltres amb vídeo i micròfon us donarem pas perquè podeu fer la vostra pregunta en directe, que sempre és millor veure-vos la cara i sentir-vos la veu, com dic sempre. I si no, també ho podeu escriure en aquest panell de preguntes i respostes. A mi se m'estan acudint, repeteixo, que tenim les dues opcions aquí sota en el menú del Zoom, que és la plataforma que estem fent servir, levantar la mano o preguntes i respostes. Recordeu, si alceu la mà, que heu d'activar càmera i micròfon i podreu, us veureu en pantalla i podreu fer-li la pregunta o la reflexió a les nostres convidades. Ah! Mira tu! Tenim l'Àngel Estevez que vol fer una pregunta, entenc. Àngel, o t'has colat? Doncs endavant, activa el micro. Àngel, que no et sentim. Activa el micro. Endavant, quan vulguis, Àngel. Vull fer una pregunta, però no sabia que sortia així directament. Ràpid. Directament. A veure, com... No me l'he preparat, si quan parlem de consum o de generació energètica es parla molt de descentralització, no? En el territori, producció o autoproducció i autoconsum i com repartir-ho a dins de la xarxa, no? Mm-hmm. Llavors, m'agradaria veure si podeu, encara que sigui breument, explicar com veieu el tema de les comunitats energètiques que s'estan començant a desenvolupar. Nosaltres estem molt interessats a la cooperativa i estem intentant fer col·laboracions amb altres cooperatives per començar primer a monitoritzar i crear una mica software i tot això. Bueno, s'estan creant softwares, a veure com ho podem fer. I des de la vessant cooperativa em sembla superinteressant, perquè estem parlant que tenim en el nostre estratègic diferents promocions d'habitatges al territori, que puguem compartir tota aquesta... generar energia i compartir-la, em sembla molt en aquesta línia. Llavors, com ho veieu, quines possibilitats hi ha a nivell normatiu, quines barreres haurem de, i quins peatges haurem de passar, i com deia la Núria, de què haurem de prescindir, no? O què no podrem fer, què canviarà si anem per aquest punt. Silenció un micro, no? Nuri, per exemple, no sé si... Bueno, o alguna altra... Ah, sí, va cap als tres. La Rat, veig que el té clar. Rat, com vulguis. Sí, vale. Bueno, nosaltres, ara, com a Pol Cooperatiu, són projectes que els tenim sobre la taula, però encara no hi hem treballat. Però com a Melcat sí que hem estat treballant molt amb aquest tema de veure com es pot fer una comunitat energètica. De fet, nosaltres vam treballar amb uns singulars l'any passat, que un dels temes importants era aquest. Val? Llavors, hi ha tota la part elèctrica que normativament ja té una solució que no és òptima perquè podria ser molt millor i que a més ara s'està treballant per ampliar-la, que són els autoconsums compartits. Val? Llavors, els autoconsums compartits impliquen una instal·lació o diverses instal·lacions elèctriques i entre tots el consum és entre diversos usuaris. D'acord? I llavors ja hi ha una normativa de reglamentació de com s'ha de repartir l'energia i com s'ha de repartir els costos, etc. Com es formalitza la comunitat? Nosaltres proposem una comunitat en format cooperativa d'usuaris. Clar, si ja hi ha una associació, un element que ja ho lliga, doncs ja pot ser la comunitat allò, no? I després hi ha el tema tèrmic, que aquest ja es podia fer. Vull dir que no té tantes traves normatives, però té més traves tècniques de complexitat, no? I també, però també és una de les opcions que nosaltres hem intentat que es poguessin integrar. Llavors, els temes són quina és la forma de finançament, quina és la solució tècnica i quina és la governança en aquest entorn, no? Però sí, nosaltres estem treballant i perquè creiem que el model futur de l'energia ha de ser aquest. Màximes comunitats energètiques que són properes al que l'utilitza i a més distribuïts al territori on s'ha de fer servir i aprofitant els recursos propis. Gràcies, Rat. Nuri? Sí, de fet, comunitat energètica és com un paraigües, no? I
I ara, en aquest moment, també hi ha la transposició de la directiva europea i dependrà molt de com es transposi, com acabaran siguent aquestes comunitats o com acabaran podent-s'hi. Clar, si mirem la directiva, per exemple, Som Energia en si és una comunitat energètica, no? Perquè en aquest cas és de Ciutadans, sí que és veritat que és virtual, no? Però és una comunitat energètica. Que nosaltres el que entenem, no? És que com a comunitat energètica has de tenir un major impacte local que el que pot tenir, per exemple, Som Energia, no? Evidentment, nosaltres tenim els nostres grups locals, no? Que poden implementar projectes. Per exemple, no? Per posar un exemple, Som Mobilitat. Som Mobilitat realment està creant comunitats energètiques amb el que fa, no? Perquè localment doncs, es comparteixen... O sigui, això ja és una comunitat energètica. Clar, Som Energia, amb els projectes que fem, ara ens estem plantejant de dir, si fem un projecte en aquesta localitat concreta, obrim aquest projecte a nivell local i que tingui un impacte, que una comunitat energètica local pugui participar. Perquè també entenem que és molt important les comunitats energètiques que tinguin una governança local i autònoma, també. Clar, però tot això vindrà donat per la transposició, perquè penseu que Repsol, per exemple, ja està dient que està creant comunitats energètiques. O sigui, realment haurem de ser molt curosos en què volem que es mantingui, no? Com a comunitats energètiques. És això. Les possibilitats són moltes i, evidentment, amb el tema d'autoconsum compartit, és una de les que més clarament es visualitzen que aquí hi ha una clara possibilitat d'anar creant aquestes comunitats. Mm-hmm. Roger, sí, veig que volies intervenir. Sí, aquest tema realment ens podríem estar, li podríem dedicar molt temps, però resumint molt breument. Des de la xarxa hem estat treballant també amb el MCAT, amb Som Energia. Hem estat fent molta intercooperació en aquest sentit en la transmissió de coneixements. I des de la xarxa el que sí que voldríem accentuar és el que deia, per una banda, la Nuri, que bueno, Som Energia ja són comunitats energètiques locals distribuïdes per tot el territori i al llarg dels anys, o sigui, ja fa molts anys que ja existeixen les comunitats energètiques, l'únic que hem arribat a tal punt, Europa s'ha vist obligada a començar a regular aquestes comunitats energètiques, aquestes agrupacions de persones que vindrien a desplegar o a satisfer les necessitats energètiques. I aquí incorporem formació, presa de decisions, espais de tallers, d'aprenentatge, i després aniríem a la llar, habitatge. Aquí també entraran, l'habitatge serà un factor clau, la rehabilitació d'edificis i obra nova, on l'organització, on la societat s'organitzi per tal de poder trobar avantatges en aquella organització, fer inversions col·lectives, no només en edificis, sinó en energies renovables, en equipament i tecnologia més eficient i anar doncs, desenvolupant aquelles estratègies que són imprescindibles en la transició energètica. De creixement energètic, per una banda, i potenciar les energies renovables, per altra. Llavors, ja concloent, us comentem que hem estat treballant els darrers mesos en l'elaboració d'un document que pugui exposar i visibilitzar tota aquesta informació que hem anat treballant i esperem que ben aviat, abans d'acabar l'any, es pugui compartir i puguem estar totes atentes per tal de veure exactament quin serà el potencial i els perills també, els bloquejos que podran tenir aquestes comunitats energètiques locals. Gràcies, Roger. Àngel, et dones per contestat? D'unidó, sí, la quantitat de propostes. No, exacte, i tinc ganes de veure aquest document que diu el Roger. Molt bé, molt bé. Gràcies a tots. Sobreviviència, comunitat, no? Són paraules que es van repetint I de fet, es vindrà molt lligat amb el format cooperatiu. És a dir, com deia la RAT, també, no s'entendran les comunitats energètiques locals sense un format cooperativista. Realment, a dubte. Doncs seguirem atentes. Gràcies, Àngel. Mira que bonic, hem acabat la taula, estem acabant la jornada amb la taula rodona i també l'entrevistat de la conversa cooperativa. Gràcies, Àngel. Sembla que no hi ha més preguntes. Deixaré uns segons per si alguna persona més s'anima, tot i que ja estem fora de temps, estem a punt de plegar.
No sé si us heu quedat, mentre alguna de les espectadores li donem temps per intervenir, no sé si us heu quedat amb alguna cosa per dir, Roger, Rat, Nuri? Ràpidament, m'he oblidat de connectar també a aquest espai assembleari, cooperatiu, local. Serà també imprescindible poder annexar-ho amb les administracions locals. I aquí són els ajuntaments o diputacions o tots els organismes de l'administració que prenguin part, serà necessari començar a fer reflexions entorn quina relació volen tenir amb la ciutadania i fins a quin punt la volen empoderar. Seran capaces, es veuran suficientment valentes per poder deixar votar i deixar decidir a la ciutadania en base als principis de la democràcia participativa. Aquest serà un gran repte. Molt bé, aquesta canya que llença el Roger al municipalisme, m'encanta. Rat, Nuri, no sé si... No, jo també volia comentar que un dels temes de treball és això, la intercooperació entre l'espai públic i el privat i com s'implica uns amb els altres. I que en les comunitats que hem estat treballant nosaltres estem en aquest món. I després això, no? També que això ja ho hem anat parlant, jo he parlat més de les comunitats físiques directes, no? Però que també hi ha la versió més virtual que també és important. O sigui, clar, també... I més ara, no? No sé. I tant, res. Bueno, i després potser jo he de parlar del nou energètic. Bueno, que el tema aquest del nou energètic que de moment estem treballant nosaltres i després hem de veure com ho lliguem amb tot l'entorn, no? La idea de fer un espai de treball de professionals en el món de l'energia i quin lligam tindrà tant amb l'administració com amb la resta de cooperatives i, bueno, i amb la resta de territori, perquè ara està basat a Barcelona, doncs com bueno, tot és un tema que està obert a treballar, que era una pregunta que potser hagués sortit. Sí, jo també voldria dir que les cooperatives podem anar fent la nostra feina de formigueta, no? I residents com som, però també a nivell de Catalunya, sobretot, crec que hi ha d'haver, s'ha de posar sobre la taula el debat energètic, no? Perquè és cert que ara tenim un nou decret que sembla ser que facilitarà la implantació de renovables, no? Però realment ho hem de veure i crec que hem de ser valents, perquè continuem tinguent les nuclears funcionant i això n'hem de ser conscients. I si realment volem un model 100% renovable, hi haurà renúncies de territori, hi haurà renúncies i hem de ser coherents. I penso que la coherència hem de començar a pensar-hi. I potser sí que és cert que hi haurà molts debats territorials d'impacte visual a aquest nivell, perquè evidentment amb el model que tenim, la majoria de gent està visquent doncs, a les ciutats i només amb l'autoconsum, només amb les comunitats energètiques, evidentment no en tenim prou. I el que ho estem deixant és en mans d'aquests grans fons de capital, d'aquestes grans empreses. Ara totes les petroleres estan invertint en renovables. Evidentment tindrem un model renovable, però clar, continuarà estant a les seves mans. Volem nosaltres només les cosetes petites o volem formar part realment del gran canvi? Des d'això crec que farà falta un debat territorial molt important. Sí, doncs amb aquesta crida a la reflexió i al debat de la Nuri ens quedem. Moltes gràcies a totes tres, Rat, Nuri, Roger. Un plaer que ens hagueu presentat els projectes, les cooperatives de les que formeu part i que hagueu participat en aquesta jornada dedicada a la transició energètica. Moltes gràcies, de debò, a les tres. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres. Adéu. Fins aviat. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes les persones també que heu participat en aquesta jornada d'avui. Ens estem passant d'hora ja. Heu fet d'aquesta tercera jornada tot un èxit, aquesta tercera jornada de la setmana Diada COP. Ja sabeu que podeu compartir a xarxes tot el material que vulgueu amb aquest hashtag Diada COP, també COPs Day i també hashtag Acció pel Clima, que és la temàtica d'aquest any.
demà, ara tot just que la Nuri parlava de Som Mobilitat, demà precisament dediquem a la jornada al transport sostenible i precisament ho direm amb una conversa cooperativa amb la Taula Ardell de Som Mobilitat. Seguirem parlant en aquest cas de la mobilitat d'aquesta acció pel clima i a més compartirem una taula rodona amb la secció Passem a l'Acció amb les cooperatives Biciclot, l'Escola 9.7 i Fruits de Ponent. Totes elles demà aquí a partir de les 11. Sí, gràcies. Sabeu que ens connectem a les 10.55 perquè tingueu 5 minuts per entrar i comencem puntuals a les 11. Fins demà. Moltes gràcies per ser-hi.